Puja'm el jornal. Que t'apuja el jornal. Que t'apuja el jornal. Quina barra que tens. No pots tenir més barra. Eres un barrut. Sí, sí, és de veres. Primer te cases amb la meva filla. Després te veus tot el meu whisky. I després tinc que aguantar-te aquí, en la faena. I donar-te un jornal. Tu eres un capsana, un baconero, un cigando i un moniato. Pues convida'm a una palometa. Te la pagues tu, que l'anís està molt car. Saps, Ximo? Estic contenta de que ara treballes amb mon pare. Els dos junts, que bonico. Clar que sí, Ampariues. Jo també estic molt content. Ton pare, bé, ton pare és imbècil. És imbècil de veres i estic molt content de treballar amb ell. Jo també sóc un poc imbècil i me l'acompanyem els dos. Ja saps, coses d'homes. Nosaltres som així. Molt bé, però no te begues el seu whisky, Massa tard. que s'agarra un cabàs, te repica del colze. I què? Com eres? És que eres un trapalatrap. Anem a veure, què vols que passa? Si és que... Pues que no te begues el seu whisky. És així de senzill, home. Només això, que no te begues el whisky ni l'anís. No, dona, no passa res. L'anís no passa res. Tu pare és tan moniato que compra anís del mono. I l'anís del mono és tan roïn. Tu sempre igual. Molt de beure, molt de xamar i poc de ficar en la fava. Però, però què dius, dona? Pues lo que sents, home, que vull que me fiques la fava, que vull que me claves el piu, que me dones marxa. És que de veres que avorrida que estic en tu. Estic avorrida. És que... Vinga, anem-hi. Crida al timbre. Bon dia, sou vosaltres, eh? Passeu, passeu. Què voleu? Lo de sempre. Volem mandanga. Mandanga de l'amor. Això mandanga, que me fume damunt. Anem a la teva oficina a xerrar. Volem un quiló. Un quiló és molt. No tinc tanta matuta. Que no tens, eh? No, no n'hi. Pues, si no ne tens prou matuta, lo que farem serà passar-nos al CBD. M'has sentit? L'Ampariues i jo ho han xerrat. Però molt bé, ara està de moda. Tots els puretilles mos passem al CBD, que no fa res. És com si fora una herba pa tontos, saps o què? I així no tenim que comprar-te a tu, que eres un abuelo gorromino. És que eres de la verge del punyet, de la verge del puny clos. A ta mare l'han vista en el barranc de la Sud, que se menjava una coca i li xorrava el suc. I li xorrava el suc, li xorrava el suc. Això no és de veres. Sí que és de veres. Qui te ho ha dit? Això no és de veres. Ja no fa falta que m'ho diga ningú. També han vist a ton pare en les cames obertes pelant un tramús. Això no és de veres. Sí, sí que és de veres. De veres com si menjares peres i les cagares senceres. Che, dóna-mos la mandanga que molament, que me tens fart. Estic més fart de tu que Mahoma de la cancel·lar. Me sents o què? Me tens fart. Estic hasta la fama. Vinga. I saps què fa la tia Maria? La tia Maria té en el cul un dos d'oros i un poquet més avall un aguardador de pitxorros. Vine aquí, bacorero, t'espolsaré una tamborinà que veuràs, com continues diguent-me porcaes i marranaes. Eres un bacó, baconàs. Tira, tira, tira i endú-me la mandanga. Vinga, endú-me-la. Mare meva, anem a passar-nos al CBD. Vaig a cridar a la botiga del CBD. A veure com està. Està
4, 5, 2, 3... Ximo, Eh, què fas? pues aquí, Kirdals del CBD. CBD? Sí, a veuràs. És molt, molt barat Ai, mare. i està molt millor. Vinga, que ja estem granats. Que ja estem granats, en pariues. Bon dia. La meva muller i jo volem passar-nos al CBD, perquè ja estem granats. Saps o què? Clar que sí, home. En això te bufes igual i val 2,15. És una meravella. Pues això és el que volem. Volem 1 quilo de CBD. Vinga, això ara mateix t'ho envie. Au, deixem-vos la mandanga, que ja no teniu edat. Ai, mare. Una altra parella de granats que se passen al CBD. Era o no? Mos farem d'or. Lo que jo te diga, Pili, mos farem d'or.